dia, família! Són les... Judit t'ensenya l'hora. Està al meu cul, el teu mòbil. Crec. Ves al pal. No està aquí. Pues està aquí, a la meva... Està aquí. Bueno, mireu com portem la bossa del menjar. Està on, aquí? Ah, tipus aquí al davant, on tinc jo la mà. Saludeu. Bon dia. Bon dia. Bon dia. L'Helena no s'ha reportat, però està allà. Helena, saluda. Ja està superràpid. Ja estem a l'aeroport. No sabem. Són les... Quina hora és? No puc ni accedir al bus. 5:30. Mireu l'arbre, no? Bueno, que no sabem on s'agafa aquest autocar. Posa autocars. Pero que es en plan, solo vehículos autorizados. Vale, pues clar, pues anem cap Ya, allà. pero que es un número, o si es un bus normal. Bueno, que no sabem cap on anar. Són les Aviam, 5:40. em passava el random El i nostre pregunta. bus s'agafa a les... A quina hora passa el nostre bus? Como mitja hora. No, perquè ja... O sigui, quan estàvem a casa quedaven 40 minuts. ¿A qué hora surt el bus, familia? A les 6. Queden 20 minuts. Bueno, que no arribem. Sort que hem vingut amb antelació perquè l'Helena pues, va amb antelació a tot arreu. I res, a sobre Amb antelació d'un minut. A sobre anem supercarregats. Bueno, jo concretament no, però la Gemma molt carregada. Perquè portem l'esmorzar i el dinar. Perquè en aquest viatge el que s'ha notat és la precarietat. Sí. I ja està. Fa molt fred, en plan... Se'n poden gelar les mans. Us ho juro. I la Laura ja està de mala hòstia perquè té el paraigües al revés. Epa, ahí estamos. Què? Doble. Jo jo tampoc, és que tampoc. si no, no tinc mobilitat. Ni dos sudaderes ni res. Jo tampoc. T'has fet a les cames? Igual que jo, menys. Jo també. Jo menys, crec. No porto samarreta avui. Jo també menys que ahir, perquè ahir portava un jersei així. Jo ahir portava una sudadera així, avui porto un jersei així. Així. Ensenya el cartelito. Marxem. Hem trobat el autobús. Look, Merche always. Definitivament, Xavi. S'ha pogut agafar. Que morirem, tio. Per favor. Mireu. Estem sols. La Lau està jalada. Està a patar. Look. A patar per Buah. Quan agafem carretera ens posem un per cada. Fa parades, això. Sí. Ens reportem. ¿Ves? ¿Esto es qué? Ja l'índex. Aquí es un car, La gente no tiene valor. Posa cars. De Joan posa cars. Ah, és veritat. Sí, a l'aeroport també, Sí. Jo vaig dir BlaBlaCar també. El tiempo me da. Bueno, podeu... Bueno, estem al bus, ens dirigim a Chamonix. 2 persones més. Era guapa. Esperàvem a dormir. Ens manifestem allà. Ens veiem allà. Bueno, y ya está. Chao. Vale, pues es muy importante. Morning. M'acabo de despertar, que hem d'arribar. Ah, és el primer vlog. No. Des que sortim de l'autobús. Ah, vale. I, bueno, ara quan sortim d'aquí Super nevat. us ensenyo com està tot. Molt xulo. Superguai. Esperem que surti el sol perquè fot una reseca. Ja, saps, veurà molt I aquí millor, com la va veritat. córrer. Acabem de sortir aquí, en plan aquí dins està l'hotel. La Laura pujada fent retratos, però és que mireu les vistes. O sigui, brutal. Família, ens trobem fent i no et veneu, mireu el Xavi. Quasi em tires el mòbil. No puc fer tu... Bueno, veieu, no? El Nil, ningú sap què fa. Mira la situació. On està la situació? Va! Uau! Aquí Mireu. l'Adri aguantant la bossa. Aguantant tot el menjar. Mireu el que està fent el Nil. És un quadrat, literalment. Vaya merda de ninot de neu. Bueno, aquí mireu on estem. L'equip està aquí. Però La protagonista del vlog. El Flexibus. De fet, tornem... mireu les muntanyes que Com que París? Que posa París aquí. Marxem a París. La gent se'n va esquiar. I res. Aquí, mireu. Mireu el bloc de neu que porta. Ai, que em caig. No puc. I paisatge maquíssim. Si volgués fer un retrato... Però mireu. Si poso el dit... Goita. Jugueu amb aquesta.
Anem a tirar-li al pupa. Mira, mira. No, quasi. Hola! Ha sigut la torre. Bueno. S'ha de tornar a crear. Que era el cos! Ai, puc agafar la meva bola? La zanòria! Va, Hi ha una problemàtica. Hola, gent. ja hem sortit de la cafè. Anem a... Anem a fer com uns tobogans. Mireu, és que és molt heavy. Mireu això. És molt maco. Laura, què ha passat? Cagata que al parer no li aguantes. Ho deixo a tierra, se m'ha escapat la cabra, s'està pelando. Ai, és que confiem en tu, vinga. Jo crec que arribes. Jo crec que tu pots. Sí. Vale, va. Espera, que busco el telefèric, no? Vale, estic fent una força inhumana, va. No puc parar. És que no puc. Esforç que farà la Laura. On estan les muntades aquests? Un bus Podem anar aquí, ¿vale? No visibility, but you can go. Perquè està de tota la muntanya. Vale, hem d'agafar un altre poble, és el que buso que val com 8 euros i... Això és No, ho posa aquí. I 20 euros l'excursió. No, Que no visibility. Ojo, i Però que no diners sabem, en plan, visibility is relativity. Tia, ha dit... En plan, està de la muntanya. Ha dit que Però visibility. que Però està aquest tio és el punt d'informació de l'esquí i ha dit que no tenim puta Ha dit idea. que Llavors ha dit, nada. podeu anar al punt d'informació de la ciutat, que està aquí. Però que estem està aquí. haciendo coño. Podem anar al museu de gel també, però El museu de Ger està aquí. Sí, sí, I llavors, l'altre està aquí. Llavors, aquí hi ha un spa, jo crec que aniria. Moment molt crític de les botes. M'he comprat 3 Mira, mitjons. com es diu el museu? Quin Bueno. és el mapa? El Nil també s'ha posat uns mitjons. Com es diu el museu? Són super navideños, molt còmodes i molt calents, així que anem a agafar temperatura. Mireu, família, està plovent un muntó, fa molt fred. Mireu el paisatge, això sí que és brutal. Y por eso estamos aguantando. No sé qué semblem amb tantes capes i tantes coses, però ja no sabem com protegir-nos. No puc ni portar ulleres perquè no veig. Hòstia. Lau, saluda. La seva gran aportació sempre. I tot el terra està així, per tant... que em mato. Costa molt no mullar-nos els peus. Ha passat un bus per aquí i mireu com ens ha deixat. Cateo, aquí. Tio, és que, hola. Hòstia, les sabates Fatal. Ai, perdó. Estem xurrejant tots. Estem patint del Uah, però fa molt fred, en plan... D'aquí poc em converteixo en iglú. No puc més. I a les 2:30. L'equip està malament. Jo estic flojeando, tio. Jo és que no recupero els peus. Estem molt mones. Estem xops. No sé, pero que están con mencioncita súper poco. Influencer. Bueno, nos encontramos con estas vistas de fondo. Es molt vasto. Mireu. La muntanya. I per l'altre costat també. En plan, les muntanyes són precioses. Ja hem trobat el museu, que al final hem baixat a la parada del museu perquè l'home ens ha portat. No sé, molt random. Ja m'he acostumat a tenir els peus mullats, de fet. I ja no plou. Crec que com hem anat pujant, doncs feia més fred. I llavors, quan estàvem esquiant... Buf! I res, aquí estem. Amb tot mullat, literalment, que crec que quan entrem a l'autocar ens haurem de despullar. Uau! Saludeu! Hòstia, està... No, hi ha l'escola d'esquí, no sé què, no sé quantos... Sí, potser hi ha vistes. Mira! No sé si és així, però... Bueno, estem entrant. Estem entrant a un ascensor, no sé quants... No, le piqueu el 6. Al bicis hi ha jardins,
Champs, Majestic Congress i Brevent. Aviam on sortim. Si no tornem a deixar. Posem a tele cadiratina. Què opines? Muy bonito. Estem a un puto pàrquing. Nil, pots apropar la bossa? Et diria que és millor allà al bordillo. En plan, calia allò? Allà, però... On ens posem? Que fot el mateix fred, eh? Jo Tots en línia. plegaria les cames, però no m'ho permet. En plan, això està escarós. La parolava. Un moment de la realitat. Tenim Moments del viatge. Era l'únic, eh? Bueno, va, vaig. Nil ha decidit saltar-se aquest moment. Ha fet skip. Xavi, pots agafar-la un moment? No, la comú. Sí, de fer les seves històries. Mira. Ah, no, ha anat a tirar. Em pensava que anava agafant neu jo també. Però mireu amb les vistes amb les que mengem la poma. Adri? Top. Top. Acabem de sortir del museu, Està la vara aquí. però després d'estar 6 hores tancats a dins. I ara està nevant. Mireu que guai. Mireu com neva. A veure si es veu. No, crec que a mi se'm veu. Un vídeo de la nieve. Toma. Joder. Estic fent germanó. Mira la Judy. I això? Està nevant un montón. Mireu que guai. 10 per 10. Família, voleu que perdrem el bus. Era meu aquest xurro. Ja, sense meter la barca, estem perdent el bus. Està nevant, Carla. Ja ve, hermana. Ja, mira que... Pensava que només passava a les pel·lis americanes. Tenim neu a llocs innombrables. Mireu que nevat, família. Estem aquí, estem patint un montón. Tinc els dits que no es puc moure i els dits dels peus, evidentment. Ja fa rato que ni contem amb ells, la veritat. S'ha perdut mig equip, Xavi, Laura i Neil. Uah! És que em fan molt mal els dits, dolor de que podria posar. Ara acabem d'arribar a l'hotel on hem esmorzat, des d'aquí. Però mireu com està tot. De fet, hi ha un copo aquí. I a veure si ens atemperem una mica perquè i en teoria juguem als bolos. Estem al bus, no es veu ningú. Mireu com estem. Mireu mentre els mitjons. Aquí està tota la resta. És que ho estendré en aquest. Congeladas como cubitos. Què opines, Judit? Qué frío, qué frío. A veure, on estem? Que algú parli. Estem al bus, marxem a casa. Perquè aquí ens deixava el bus. I ara estem agafant un altre bus. Marxem a l'hotel sense sopar, sense res. Estem a Ginebra ja. Estem Són aquí. les 7:30. 36. I segon dia consecutiu que no puc sopar. No nos va a tragar la pobreza. Què, Helena, què t'ha tocat? Sí, però és una merda. Ah, cagar, ens vas que vaig dir. No entenc molt de Sony. Això sortir la nova pel·lícula. Res, tornem a estar aquí, sopant. Nos reportamos en el hotel, o ya, no sé. Ens sentim còmodes perquè havíem repetit He acabat.
acabem d'acabar de sopar i per la cara torna a estar davant. No sé si es veu, jo he dit saluda. Hola. Mireu. Vaya passada. O sigui, era lo perfecto para el viaje, eh? O sigui, Crec que ho hem pillat. ho hem pillat tot. Exacte. O sigui, hem tingut molta sort. Sí, sí, sí. Bueno, però no pot ser tot en aquesta vida. Algo malo tiene que tener viajar. Mira, aquí sacan las nuestras pertinences. Va, vine! Li estàs M'estàs veient, no? És que no és del nas, és Mireu, com... hem deixat workeando. Com literalment m'estic desenganant, això. Sí, mira. Mira que ràpid. Hem deixat workeando el secador i aquí la Judica no sé què fa. Però bueno, ens veiem demà, que ens hem de llevar a les 7:30 al matí i amb la maleta feta. Bye, bye, bye! Estem aquí esperant a veure què fem. Buenas vistas. Molt bonic, la veritat. Tot nevat. Està tot nevat. Supercompacte. És que és una nota. És una pel·lícula, Semblem nens petits. És un vídeo. Ho he gravat. No, tranquil. Nil, què estàs fent? Nil, has traído los tíos. Això és un ¿Qué viene? ¿Qué viene? Pero nada, se la bola, ¿no? De plata al mòbil, poc. Acabem de fer un virreal molt xulo, ensenya'l, Judit. Perdoneu, la cobertura d'aquest lloc és la que és. Mireu que guapo. La family... Ah, ja, no. Advertisement de Nevada. Torno a tenir les botes millades. Està nevant, ja no tant, però acabem de sortir del museu i seguim amb les botes empapades. Fa molt fred i mireu el monte, està tot con niebla. Però mireu que estèric, és en plan pèl. No, joder. Està nevant, no es veu gens. Xavi, saluda. Sí que es de que se aprecia lo guapo que lo ha hecho. Basic getting spread.